El Lleida Esportiu afrontava el partit al camp de l'Atlètic Balear sense pràcticament marge d'error. L'excel·lent segona volta de l'equip ha permès que els blaus es tornin a situar amb opcions de fer play-off. Sabem, però, que qualsevol ensopegada podria ser determinant. Una ensopegada que va arribar davant el conjunt balear. El Lleida es va veure superat en tot moment pels mallorquins, que amb l'entrada a la banqueta de Josico van oferir una imatge ben diferent a la de les últimes jornades. Es decidieron no mantenir presència en atac i Álvaro Campos va ser el jugador més inspirat en intervencions de mèrit. Tot i això, no va poder evitar les dues dianes locals, que arribarien en la recta final de l'encontre. Un doblet de Vecchio, al 82 al 84, feia esfumar les opcions del Lleida. Al 85, David Prieto marcava en pròpia porta, però el marcador ja no es mouria. Nos costó dar un paso adelante, nos costó imponernos en el juego y a partir de ahí el partido se fue decantando más hacia las características del rival. Ellos, te repito, compitieron mejor que nosotros en momentos puntuales, hicieron casi todo, hasta el gol nuestro lo hicieron ellos, así que no tenemos nada que decir, el equipo rival fue mejor y mereció la victoria. Amb aquesta derrota, els blaus es queden a 8 punts del play-off, quan en falten 24 per disputar-se. La pròxima jornada rebran el Mallorca B al camp d'Esports.